Els contagis tornen a nivells del 8 de març. En el darrer comunicat sols es van comptabilitzar altres 7 nou casos positius a través de PCR. Per contra, les altes, 144, deixen els casos actius en estos moments per baix del 20%. En esta actualització es registra un nou decés enregistrat en la província d'Alacant. El Departament de Salut de Vinaròs no ha lamentat cap mort relacionada amb coronavirus des del 18 de maig. La Todolella ha finalitzat les obres de construcció de la xarxa de calor District Heating. Aquest projecte va convertir el municipi fa uns anys en exemple de poble sostenible, dedicant recursos i temps a una instal·lació que proveeix de calefacció i aigua calenta a edificis públics i els particulars que han volgut connectar-se al sistema. La xarxa utilitza calderes que s'alimenten en bona part de la biomassa procedent dels montes que envolten el municipi. Les obres de la Nacional 232 tanquen una nova etapa. Acabada la instal·lació del primer viaducte al tram del Port de Querol, ara els treballs es desplacen al tram inicial del projecte per iniciar altre viaducte i un nou túnel. Les afeccions al trànsit en esta fase seran mínims perquè l'Ajuntament deixarà d'informar dels talls de la carretera com venia fent fins ara, encara que continuaran havent-hi retencions puntuals. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels ports. És dimarts 26 de maig. Comencem! Casos de coronavirus ens situen en nivells de la primera setmana de març, sols altres 7 positius en la darrera actualització. La Conselleria de Sanitat ha confirmat 7 nous casos positius a través de PCR, 2 d'ells a Castelló, una xifra que no es donava des del passat 8 de març. En aquells moments la tendència era de creixement. Una vegada doblegada la curva de contagis, va començar el descens. En l'altre extrem se situen les altes a pacients amb coronavirus. En les últimes 24 hores s'han registrat 144 noves, que eleven a 11.010 el total des de que va començar la pandèmia. Així, en aquests moments es troben actius 3.027 del total de casos detectats des de l'inici, la qual cosa representa un 19,59%. En l'actualitat només hi ha 33 persones que requereixen UCI en tota la comunitat, 5 d'elles a Castelló. Per part seva, el nombre de malalts de coronavirus hospitalitzats és de 221 persones i 15 a Castelló. Des d'aquest diumenge s'ha produït una defunció que ha tingut lloc en una residència d'Alacant, la qual cosa eleva a 1.413 les persones que han mort per coronavirus al País Valencià, 212 a la província de Castelló, que acumula ja 5 jornades consecutives amb 0 defuncions. En les residències es mantenen casos positius en 78 centres, 12 en Castelló, i en les últimes hores han donat positiu 2 residents. En aquests moments es troben sota vigilància activa de control sanitari 21 residències en el País Valencià, 8 en Castelló. D'altra banda, aquesta setmana ha començat el rastreig de casos de coronavirus on professionals dels centres de salut estan duent a terme aquesta labor. Aquests juguen un paper fonamental en la detecció precoç d'un cas i en la posada en marxa de l'estudi i seguiment dels contactes estrets d'un cas positiu amb la finalitat de poder interrompre la cadena de contagis. El procés consisteix en la detecció d'un cas sospitós que pot ser localitzat de manera presencial o bé perquè hagi contactat a través de les aplicacions de la Conselleria. A partir d'un cas sospitós, els professionals es posen en contacte amb aquesta persona i se li realitza la prova PCR. En aquest sentit, si la pacient ha acudit al centre, se li realitza allí mateix i si ha estat per contacte telefònic, se li dona cita en 24-48 hores. Hola, soc Joan García, infermer d'epidemiologia al Centre de Salut Polidor de Carlo. Anem a comentar la nostra tasca com a rastrejadors. Els rastrejadors som algo així com la policia de la Covid-19. La nostra missió és trobar a tot aquell que hagi estat en contacte estret en un cas positiu de coronavirus detectat des de l'atenció primària. Familiars, veïns, amics o companys de treball, qualsevol pot estar en el punt de mira. Els rastrejadors fem l'enquesta epidemiològica del cas i l'estudi de contactes del mateix. És a dir, localitzem a la persona i li comuniquem via telefònica que té que estar en quarantena domiciliària durant 14 dies. Li expliquem la importància d'aquest aïllament
així com dues mesures a prendre davant la presència de símptomes. Després, des de l'equip d'atenció primària, se farà un seguiment periòdic i es comprovarà que no presenta cap símptoma. Este treball, que es fa des de la unitat d'epidemiologia conjuntament amb l'equip d'atenció primària, és fonamental per evitar un possible repunt del coronavirus. Els professionals de sanitat són qui s'encarreguen de realitzar un llistat dels seus contactes estrets que són incorporats en la història clínica electrònica del pacient. Es consideren contactes estrets les persones amb les quals ha conviscut o amb les quals ha mantingut un contacte de 15 minuts a una distància inferior de 2 metres sense una protecció adequada. Aquesta informació es trasllada d'una manera automàtica als equips dels centres de salut pública, els que acaben de caracteritzar a tots els contactes dels casos. Des d'aquest moment, els equips d'atenció primària realitzen un seguiment de tots els contactes durant 14 dies i en el cas que un d'aquests presentés algun símptoma, deixa de ser un contacte i passa a ser un cas sospitós. Aquest seguiment es fa cada 3 dies i l'objectiu del procediment és aconseguir la major traçabilitat de tots els contagis que es produeixin al llarg del procés de la desescalada. La Todolella ha completat el projecte de distribució de calor District Heating. El sistema de bomba de calor comunitària ha situat a la Todolella com a exemple de poble sostenible. La Todolella ha finalitzat les obres de construcció de la xarxa de calor anomenada District Heating. Aquesta instal·lació, que compta amb una història de diversos anys i molts treballs per la seva construcció, pretén unir totes les cases de la localitat mitjançant un conjunt de canonades que fan recórrer aigua calenta per tots els carrers del poble. Hem completat ja la fase 5, que és l'última fase de la red de calor de District Heating de la ciutat de Todolella. I bueno, en aquesta fase s'ha arribat als llocs, encara no s'havia passat els carrers, i s'ha pogut completar d'aquesta manera tot el que és la xarxa que unís totes les cases del poble en unes calderes centrals de biomassa que aporten la calefacció i l'aigua calenta necessària per a tots els veïns de Todolella. Des de que es va començar la instal·lació, el procés ha constat del soterrament dels tubs per on ha de passar l'aigua calenta que fa arribar a cada casa la calor. Este projecte va començar ja, no sé exactament, però farà 5 o 6 anys i any rere any s'han anat fent fases perquè és un projecte molt gran per un municipi de Comte d'Olella, de molt de pressupost, i poquet a poquet s'han anat fent per totes les vivendes del poble, s'han anat passant tuberies d'aigua calenta que porten la calor a cada casa que s'ha volgut connectar a este circuit. Aquest projecte té un cost d'uns 60.000 euros i ha estat finançat pel Pla d'Ajudes Provincial 135 de la Diputació de Castelló. Este projecte ha sigut d'uns 60.000 euros aproximadament. Ha sigut finançat en les ajudes del Plan 135 de Diputació de Castelló. Si no fos per ajudes d'aquests municipis, projectes d'aquest tipus no se podrien dur a terme. Amb aquesta nova xarxa de calor, els veïns de la Todolella tindran calefacció garantida a les seues cases per als mesos d'hivern, en què les baixes temperatures són més notables. Nova fase en les obres de la Nacional 232. A partir d'ara ja no s'informarà detalls en la carretera, encara que poden haver-hi esporàdicament breus retencions. Les obres de la Nacional 232 tanquen una nova etapa. Acabada la instal·lació del primer viaducte al tram del Port de Querol, ara els treballs es desplaçaran en les setmanes vinents al tram inicial del projecte per iniciar altre viaducte en el tram que uneix la recta de Vallivana amb el pont de la Bota. A més, en aquest tram està plantejat l'obertura d'un nou túnel. Ja han acabat la instal·lació del primer viaducte i, per tant, doncs, en els propers dies aquesta gran infraestructura que va desplaçant les vigues doncs ja se desplaçarà a iniciar la construcció d'un segon viaducte de tot aquest conjunt, no?, que ha de salvar tot el port de Querol. I per altra banda també ens han informat de que d'ací pocs dies també s'iniciarà el que ja són els treballs de lo que és el viaducte inicial que ha d'anar des de la carretera, des de l'inici d'este nou tram, des d'on venen els tres carrils des de Vallivana, hasta arribar antes del pont de la Bota, on va també un xicotet túnel, i per tant, pues, bueno, ara començaran ja a treballar, com dic, en eixe viaducte inicial que hi ha en eixe tram i en el propi també túnel, no?, d'eixe xicotet túnel que hi ha a la part de baix. Per tant, pues, dos fites importantíssimes més en la carretera i que pues, bueno, precediran a eixa última fita importantíssima que serà eixe gran viaducte que ha de salvar el barranc de la Bota.
Les afeccions al tràfic d'aquesta obra ja són mínimes, pel que l'Ajuntament deixarà d'informar dels talls de la carretera com venia fent fins ara, encara que continuaran havent-hi talls molt puntuals. En aquests moments, el que és el trasllat de les vigues des d'on arriba el transport especial fins a peu d'obra, pues estan veient que està donant pues menys afecció de la que esperaven al trànsit i per tant, bueno, ara com setmanalment anem a informar d'aquests horaris, però ja no se farà perquè, com diuen, pues el trànsit és prou fluid, sí que hi ha talls molt, molt puntuals, ells solen treballar dilluns, dimarts i divendres en aquest aspecte, però que els talls són mínims i per tant, pues, bueno, crec que això en aquest objectiu de donar quan menys molèsties millor, pues s'ha aconseguit i per una altra banda el que volem tots, no? Que la carretera vagi endavant, que els treballs vagin endavant i bueno, ara quan passem per allí pues és considerable tot el treball que s'està fent, a més tots els dies de la setmana. Encara que el ritme de treball és molt bo i els avanços són notables dia a dia, el Covid-19 ha frenat aquesta gran obra. Així tot, queda molt treball per fer perquè esta nova carretera, que substituirà el tram del Port de Querol, siga una realitat. De calendari de finalització encara és prou prematur, tots som conscients, no?, que aquestes obres sempre són molt complicades. Evidentment, a més, esta situació del coronavirus pues, també fa que el ritme, tot i ser bon, no, evidentment, pues, té alguns condicionants, però ens alegrem, no?, d'això que ens han traslladat, de que primerament l'afecció al trànsit està sent molt menor i per tant pues, ja no és necessari informar d'aquests talls perquè estan sent molt puntuals, que ja van a començar, i reitero la informació, pues, a la construcció d'un nou viaducte pujant cap a Querol i per un altre costat pues, un tema molt important, el que ens han traslladat, de que ja s'hi van a ficar a treballar inclús en aquest viaducte inicial que hi ha anterior al propi pont de la Bota pujant des de Vallivana. Ja amb les vigues instal·lades al viaducte recentment construït, ara les obres es desplacen al tram inicial del projecte per construir un nou viaducte i altre petit túnel abans d'enfrontar-se al gran viaducte que ha de salvar el barranc de la Bota. L'àrea de desenvolupament rural de l'Ajuntament de Morella trau a licitació l'aprofitament de les fustes dels montes públics del municipi. L'Ajuntament de Morella ha licitat els aprofitaments forestals a 4 montes públics del terme municipal. El termini per a la presentació de les ofertes està obert fins al dia 10 de juny i es pot obtindre més informació al telèfon 964-760034, al correu electrònic ajuntament@morella.net i en la seu electrònica de l'Ajuntament de Morella. L'Ajuntament de Morella ha tret a subhasta l'aprofitament de fustes de diverses neteges que se van fer als montes públics de Morella. Concretament se va fer neteges a Tallafocs, de Vallivana, Herbeset, Carrascals i Pereroles. I ara ho ha tret el dia 21, va així publicat la licitació per uns 46.000 euros a l'alça i res, pues, informar perquè totes les empreses que estiguen interessades puguen presentar les seues ofertes a l'Ajuntament o que s'informen a través dels canals habituals de l'Ajuntament. A diferència d'altres tipus de subhastes que promou l'Ajuntament de Morella, amb aprofitaments de pastures, per exemple, aquestes subhastes d'aprofitaments de fusta als tallafocs es poden considerar com excepcionals. Les pastures sí que és una cosa periòdica que es trauen més o menys cada 5 anys. Esta és una cosa excepcional, és a conseqüència d'unes neteges que es van fer als tallafocs i quan se van fer pues, a través dels forestals han computat tota la fusta que hi ha i es trau a subhasta. La situació derivada de la crisi sanitària de la Covid-19 ha fet que tot el procediment de les subhastes de fusta a Vallivana, Pereroles, Herbeset i Carrascals s'hagi retrasat un poc, però ara ja es pot tornar endavant. La fusta ja està tota tallada als diferents llocs i al macenar d'allí i ja fa un temps, de fet, ara s'ha allargat un poc encara el plaç en tota aquesta problemàtica, però ja està tota tallada i està tot a punt per a traure per al que s'adjudiqui l'aprofitament. Una vegada tancat el termini per acceptar les ofertes, l'Ajuntament de Morella continuarà amb tot el procediment habitual per adjudicar els aprofitaments forestals en aquests montes de Morella. S'ha publicat el dia 21, crec que es va publicar al BOP, hi ha 15 dies hàbils per a presentar ofertes i a partir del dia que de la finalització de les ofertes pues, s'obriran les pliques i l'oferta és una subhasta a l'alça i a partir d'on s'obriran les pliques i la millor oferta serà la que se li adjudicarà l'aprofitament. Termini obert per presentar aquestes ofertes des del 21 de maig fins al 10 de juny
amb 15 dies hàbils per presentar-les a l'Ajuntament o mitjançant els canals telemàtics. Una altra licitació que està en marxa és la de les obres d'emergència en diversos vials del terme de Morella afectats per la borrasca Glòria. Les empreses tenen de temps fins al 28 d'este mes per a presentar les seves propostes. L'Ajuntament de Morella trau a licitació dues obres d'emergència causades pel temporal de neu Glòria que va tindre lloc durant el mes de gener. Aquesta gran nevada va provocar despreniments i moviments de terreny en diversos llocs, tant a l'eixida de Morella pel portal del Forcall i carretera de la Teuleria, com en el camí que uneix aquest vial amb la costa del Nogueral. Dos eren despreniments, un no ho era tant, però sí que és molt perillós, que és el del Muret, este que anava baixant a la carretera de d'Alcorisa, des de l'era hasta l'antiga teuleria que comentem sempre. Eixe muret pues ja presentava uns blandons, presentava unes vades anteriorment a les nevades que se van accentuar després de la nevada que van tindre al mes de gener. Uns altres despreniments que han hagut ha sigut a la zona del camí de la Fontanella, el camí que entra des del Beltrán a la costa del Nogueral. Allí sí que banyava una solsida important i és una zona en la que passen camions de gran tonatge a les explotacions ramaderes que n'hi ha per aquella zona. I després banyava un portell que se va fer així en la carretera de Castelló, quasi arribant a l'era de Pere Basilio, que també és el que se va arreglar ara. Amb dues reparacions són dos projectes diferenciats en què s'espera que alguna empresa de Morella es puga fer càrrec. Per això s'ha de presentar la sol·licitud fins aquest dijous 28 de maig. Entre el projecte està el del Muret de la carretera, que és el més important i el més encarís, que ascendeix a 30.677 euros. Este va en conjunt en el portell que s'ha fet a la carretera de Castelló, que està valorat en 2.313 euros sense IVA. Això fa un total de 32.990 euros el projecte, que en IVA i tot suposa 39.917 euros, el que hi ha a licitació perquè les empreses se puguen presentar. No? I en quant al portell que s'ha de fer, el despreniment que va anar bé en el camí del Nogueral, este ascendix a 3.420 euros, i que en IVA i tot suposa una licitació, una eixida en licitació de 4.138 euros. Són dos projectes diferents, per una part el del Muret de la carretera d'Alcorisa en el portell de la carretera de Castelló, de l'avinguda Castelló, i l'altre projecte és el del camí del Nogueral. Aquestes actuacions estan pendents des del moment de la nevada del temporal Glòria, però la reparació s'ha endarrerit pel coronavirus. Era una cosa que volíem treure ràpidament perquè la consideràvem pues, que hi havia perill, però clar, com està temporal a causa de tot el paro que hi ha hagut, no se podien treure licitacions tampoc, pues, no hem pogut procedir a l'arreglament d'aquests espais. I ara, tan pront com ha sigut possible, ens hem posat mans a la feina per a veure si en pocs dies o en poques setmanes ho podem tindre ja i a tot enllestit. Amb aquestes reparacions, les entrades a Morella, així com el camí a diverses explotacions ramaderes, tornaran a estar amb les condicions de seguretat adequades després de mesos perillant. Recuperem serveis i espais a mesura que s'alcen les restriccions. L'Ajuntament de Morella obre avui el Museu Temps de Dinosaures i la resta de museus i el castell esperen a que passen a la segona fase. Morella torna a poc a poc a la normalitat. Ja en la fase 1 de la desescalada es permet obrir els espais municipals amb certes mesures d'higiene i seguretat. I després de l'obertura de la biblioteca municipal, ara arriba el torn del Museu Temps de Dinosaures. Ja fa unes setmanes que Morella va passar a la fase 1 de la desescalada i des d'aquest moment doncs, bueno, ja se permetís obrir certs espais municipals. Vam començar per la biblioteca, que ja la vam obrir la setmana passada, i esta setmana, a partir del dimarts, obrirem el Museu Temps de Dinosaures, després de bueno, pues haver-nos adaptat a la normativa que hi ha, no? Tant d'aforament de la gent que puguin haver al museu, de cartelleria informativa, de les mesures higièniques que se demanen, pues el museu ja el podem obrir i bueno, pensem que també és una oportunitat, no?, d'anar tornant a poquet a la normalitat. Les mesures que cal complir per accedir al Museu Temps de Dinosaures són les mateixes que a la resta d'espais tancats. L'ús de mascareta és obligatori i, a més, no es pot fer ús dels lavabos ni es poden tocar les vitrines ni el gran iguanodon que dona la benvinguda al museu. La creació d'un circuit d'única direcció, l'aforament reduït a 40 persones en tot el museu i 6 a la sala d'audiovisuals o la recomanació de pagar amb targeta són altres mesures que es complementen amb la instal·lació de mampares de metacrilat o punts amb gel hidroalcohòlic.
Restriccions que fan que aquest espai pugui reobrir amb totes les mesures de seguretat requerides. No, sobretot l'aforo, mantindre l'aforo reduït d'aquest espai i després pues, això, pues, que hi hagi gel hidroalcohòlic a disposició de tota la gent que vingui, no se poden tocar les coses, vull dir que una miqueta el pues, mateix que el resto d'espais. Altres incentius turístics com el castell o les sales d'exposicions de l'Ajuntament hauran d'esperar a l'entrada de la fase 2 per a la seva reobertura. El castell, al tractar-se d'un espai obert, pot albergar un aforament superior que les sales i els museus i oferir als visitants una experiència segura que els anime a viatjar fins a Morella. Comença a veure's una miqueta la gent, claro, està clar que ara això obrirem aquest espai per a la gent que vingui, pues que tingui un espai obert per visitar, està clar que de moment només pot ser gent de la província, però bueno, sí que veiem que la gent pues, comença a menejar-se un poquet per això, perquè jo crec que tant de temps tancats a casa, pues, la gent també té ganes de fer coses i bueno, pues això, per lo menos els oferim un espai que en aquests moments podem tindre obert, perquè els altres encara no es podem obrir fins que no canviem de fase, entonces, bueno, pues de moment anar obrint poquet a poquet fins que puguem tindre més espais oberts. A partir d'avui, tant morellans com visitants ja poden gaudir del Museu Temps de Dinosaures per descobrir el passat d'aquestes terres, un espai al costat de casa que espera poder ser un incentiu per a reactivar el turisme de proximitat en les setmanes vinents i tornar a apropar als morellans part de la seva història. Este dimarts a les 10 de la nit, la programació de Nord els oferirà el ple extraordinari celebrat el passat dijous. De seguida tornem amb tota l'actualitat de la comarca. Altres canals per seguir pendents del que és notícia als esports són Esport Ràdio al 89.0 i el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort! Este dilluns, els termòmetres deixaven a Morella una màxima de 21,5 graus i mínima de 12 graus la passada matinada. Precipitació de 8,4 litres per metre quadrat. Vilafranca enregistrava una màxima de 21,5 graus i una mínima la matinada de dilluns a dimarts de 9,5 graus. Precipitació de 5,2 litres per metre quadrat. A Cintores la temperatura màxima marcava 22 graus i la mínima s'ha quedat en 11,5. Precipitació de 2,8 litres per metre quadrat. Les temperatures a Forcall marcaven una màxima de 25 graus i una mínima esta matinada d'11 graus. Precipitació de 6,6 litres per metre quadrat. A Portell, temperatura màxima de 22,5 graus i mínima d'11,5. Precipitació de 4 litres per metre quadrat. Castellfort enregistrava una temperatura màxima de 19,5 graus i una mínima de 10. Precipitació de 2 litres per metre quadrat. A l'Observatori de Sorita, la temperatura màxima marcava 25,5 graus i la mínima d'aquesta passada matinada ha enregistrat 12 graus. Precipitació de 10,6 litres per metre quadrat. Al municipi de Vallibona, temperatura màxima de 19,5 graus i mínima de 10,5. Precipitació de 5,6 litres per metre quadrat. Mentre que a la Pobla de Benifassà, Coratxà, la temperatura màxima marcava 14 graus i la mínima d'aquesta matinada s'ha quedat en 6,5. Precipitació de 7,8 litres per metre quadrat. Per dimecres s'espera un dia amb sol, temperatures sense canvis i més variables, fluixos en general. Dijous i divendres les tendències seran prou similars. Si bé a mesura que avance la setmana, les temperatures màximes aniran pujant. Pel moment no s'esperen precipitacions als propers dies.